Que els menors de 12 anys no puguin viatjar tots sols, que els passatgers no puguin pujar al bus sense camiseta o que no es permeti utilitzar dispositius que emetin sons. Són algunes de les propostes que vol incloure el Consorci de Transports de Mallorca dins de les normes de convivència als busos interurbans. L'objectiu és tenir unes regles per evitar conflictes. El que passava fins ara és que, com que les normes no estaven clares, de vegades hi havia discussions, no? I el propi conductor havia d'assumir pot ser decisió final. Amb aquest reglament les normes estan clares i evidentment serà el conductor qui podrà, entre cometes, acceptar o no acceptar determinat comportament dins el bus. També es vol regular el nombre d'embalums que poden dur els passatgers si el bus té bodega 2 i si no en té, només una peça d'equipatge per usuari. A la bodega també hi hauran d'anar les bicicletes, sempre dins d'una funda protectora. També es val prohibir menjar i beure dins dels busos, excepte aigua sense gas. Coses que puguin embrutar, com sucs de fruites o coses així, o cafès o el que sigui, no s'autoritzaran. I si aigua amb gas, el problema que té és això, que quan està assegut un altre senyor, si un obri la botella i se li escapa tot el gas, doncs és un problema. Falta decidir si s'autoritza el transport d'animals de companyia. Es farà una prova pilot a una sèrie de línies de recorreguts curts abans de prendre la decisió. Aquestes propostes s'han elaborat a partir d'enquestes i entrevistes fetes a passatgers, xòfers i fins i tot associacions hoteleres. Les regles definitives s'aprovaran el mes de maig.